Jo us presentaré una part de Sant Tomàs. O sea, Olot és l'única ciutat, que celebra Sant Tomàs, i aquest any es celebra a l'aire lliure, per no com l'any passat que celebrava el Torín, perquè els nois i noies de primer i segon no podien assistir i aquest any l'hem fet a l'aire lliure per això. I fem un concurs de cartells que ens envien dibuixos i nosaltres escollim el dibuix que ens agradi més i en aquell dibuix ho posem com un cartell i després a darrere del cartell hi ha les activitats següents que faran el dia de Sant Tomàs. Per exemple, a la tarda farem un torneig de futbol mixto amb una pilota de rugby. I hi haurà primers premis i segons premis, i també hi haurà un altre premi per qui vagi més original. El torneig de futbol serà a plaça Camp d'en Mas, ja que tota la celebració de Sant Tomàs està centrada en la zona de la plaça Camp d'en Mas. Després del torneig de futbol hi haurà un correfoc que començarà des de la plaça Sant Esteve, des de davant de Sant Esteve fins a la plaça Camp d'en Mas, i s'acabarà amb la foguera d'11 punts. Com que estarem el dia 29 de gener, hi haurà la celebració, farà fred, doncs vam pensar això, a part de que som estudiants, doncs tenim a punts. Després del correfoc començaran els concerts amb la participació de Senyora Carme, Hora de Juglar i el DJ és Electro Circle. I també cal dir que tenim servei de bar amb brou per escalfar-nos, ja que farà fred.